Les dunes són acumulacions d'arena en forma de xicoteta muntanya i que es formen perquè el vent espenta l'arena i es queda abossada en un lloc, ja siga perquè hi ha una planta o per una altra cosa. Hem de conservar i millorar les dunes per a tindre molta fauna i que no s'extingeixen alguns animals. Nosaltres explicarem la conserva de les dunes, la millora per a poder millorar les dunes de la nostra platja i què no hem de fer perquè no es vagin les dunes de la nostra meravellosa platja. Primer, parlarem de la conserva i la millora i alguns tipus de plantes. Per a mantindre les dunes cal plantar plantes no invasores i que estiguen adaptades al clima per peguen viure. Per a més cal intentar cuidar-les. És a dir, no tirar les coses al sol i evitar omplir-lo de fem i posar una tanca al volant per a no trepitjar-lo. Però nosaltres podem evitar això, encara que hi ha coses que no es pot evitar. Per exemple, el temps. No podem controlar ja que no depèn de nosaltres. Per això, cada cert temps s'ha de tornar a plantar altres noves perquè això no suposa un problema. Una altra cosa que hem de saber, que no totes les plantes es pot plantar, que algunes sí i altres no. És a dir, qualsevol planta no val, ja siga perquè és invasora o perquè no concorda amb l'ecosistema. Les espècies que hem de plantar són Ammophila, Arenaria, Euphorbia. Ara, després de dir el bo que cal fer per a conservar i millorar les dunes, direm el que no cal fer. Per al correcte desenvolupament de la zona dunar hi ha certes actuacions que es tenen que evitar o controlar, tals com no introduir espècies no autòctones, evitant jardins pròxims a les zones dunar amb espècies invasores. Tampoc es tenen que recol·lectar ni plantes ni flors. No es pot modificar de ninguna forma el medi de la duna. Això vol dir que no es poden col·locar passarel·les per al mig de la duna i tampoc es poden generar sendes per l'interior. No és recomanable construir zones d'oci molt pròximes a les dunes, sobretot si es troben pròximes a les zones de nidificació d'aus. Així evitem aglomeracions pròximes a les zones de protecció. No es poden posar dutxes, ja que molta gent usa productes higiènics que podrien afectar a l'ecosistema dunar. Una bona alternativa per a les dutxes són els lavapeus. I fins ací el nostre treball de biologia sobre les dunes. Esperem que no us hagi avorrit molt i fins prompte. Ciao!